crec que el mateix sistema està accelerant el seu final. Amb aquestes mesures el que està passant és que aquell règim que neix en el 78, que avui per avui ja està molt degradat, amb aquestes mesures de negar la democràcia participativa, sobretot de negar la veu a la gent dels pobles, que en definitiva en els ajuntaments tenen els seus representants més pròxims. En el moment en què passa això, no és més que un pas més per tal d'acabar amb aquest sistema que a dia d'avui està esgotat. De tota manera, des d'Esquerra Unida no donem per perduda aquesta batalla. Des d'Esquerra Unida, evidentment, que quan el Partit Popular parla de consens, avui per avui l'únic consens que ha pogut trobar en temes constitucionals ha sigut en el Partit Socialista, com és l'article 135, i després han hagut altres punts, com han sigut les reformes laborals, que no ha passat res en absolut perquè els aprovaren en soledat. Per això nosaltres el que anem a fer és una mobilització, sempre treballant amb la pedagogia, sempre treballant amb la paraula, fent comprendre a la gent de que això és un pas enrere, de que això no és favorable i que en definitiva n'hi ha que plantar cara a aquestes mesures que no són positives.